cicle. Ens mina el vent de les constel·lacions. Dins de la nau, l'esguard és el destí. No hi ha sinó una ruta i retrobem qui érem. Mirant els astres, sentim una nostàlgia d'univers. Cartografiem la nit, naveguem-nos en silenci a través de les estrelles. Moltes gràcies. Bé, Clara, Anna, Carles, Ricard, moltíssimes gràcies per ser aquí en aquesta primera festa del Hanami. Ens hauria agradat tenir una mica més de flors blanques, però vaja, convindreu també que aquest petit racó rural comença a ser un exotisme en l'urbanisme dels nostres pobles d'avui en dia. I estem disposats a conservar-lo. Fins aquí la part poètica, i fent honor al poema de l'Anna, ara passarem a la part més lúdico-esportiva, per dir-ho d'alguna manera. Si tenim, com sempre, la col·laboració del Jan, la Núria, el Ferran, la Montse, a treure els trastos, doncs us convidem a fer aquest vermut. Un parell de coses abans només. Agrair a l'Ajuntament de Premià de Dalt la infraestructura, les cadires on seieu, aquest faristol, l'equip de veus bastant postmodern però que ha funcionat prou bé, funciona prou bé. Li donem l'aprovat a l'adquisició. I recordar-vos que per tirar endavant el projecte dels quaderns de la Font del Cargol necessitem la vostra complicitat, necessitem que us feu subscriptors. Recordeu que quan rebeu el llibre, posteriorment a que tingueu el llibre a les vostres mans, es cobrarà, és a dir, que no és això un finançament d'aquests a l'avançada ni cap cosa d'aquestes. Només ens comprometem a editar llibres d'autors i de la comarca, i el que demanem és que us comprometeu vosaltres a ser-ne lectors i lectores. Moltes gràcies, fins la propera. I bona primavera, que és una primavera que es veu que tomba molt de pressa cap a l'estiu, pel que estem veient avui. El vermut ens espera. Gràcies.